Llombai està novament de celebració. Després de quasi 3 anys de pandèmia, torna a aquesta localitat una de les fires més importants de tota la comunitat valenciana, el Mercat Renaixentista d'Esbòrgia. Enguany, aquesta fira compleix 20 anys que celebra en aquesta localitat. Avui, dia 21 de gener, és el dia de la seva inauguració. I per això tinc al meu costat a l'alcalde de la localitat per a que ens conti com és aquesta fira i quines coses es poden fer. Senyor alcalde, bon dia. En primer lloc, donar-li l'enhorabona per aquests 20 anys de fira. M'agradaria que ens contara un poc per a tota aquella gent que encara no coneix la fira, que encara no l'ha visitada, què es poden trobar en ella. Bueno, pues així teniu una xicoteta representació. En la fira se poden veure immersos en l'època renaixentista d'Esbòrgia. Anem a tindre un muntó d'activitats, n'hi ha espectacles per a tots els públics i per a tot el món. Tenim música en directe, tenim abanderats d'Itàlia, tenim teatre, tenim orcos, tenim vol d'aus rapaces. És molt gran la varietat. Tenim també tornejos a cavall. En fi, la varietat i l'oferta és molt ampla. I quin creu vostè que és el secret per a que cada any vinguin així milers i milers de persones a gaudir d'aquesta fira? Bueno, pues la veritat que el secret és treballar molt i elegir empreses professionals que són les que te munten el mercat, en este cas com la Fragua de Volcano. I degut als 20 anys d'història que du Llombai celebrant aquesta fira medieval, quines novetats n'hi haurà en aquesta edició? Bueno, pues com a novetats tenim, per exemple, 6 tipus de concursos diferents: concurs de fotografia, concurs de tapes, concurs de vestimenta, concurs de balcons, concurs de dibuix pels més menuts i concurs d'escaparates. Després tenim com activitats, per exemple, tenim els Orcos, que és una novetat, tenim a Asdrog, que és l'arbre mil·lenari que va contar contes als xiquets, tenim diverses companyies d'espectacle, tant de música com de teatre, que van a ser novetat en aquest mercat i, per tant, com te deia, la novetat és el mercat en si. I ja per a finalitzar, m'agradaria que convidares a tota la ciutadania a gaudir d'aquesta fira medieval en aquests 2 dies. Per suposat. Jo convide a tot el món, a tota la comunitat valenciana, a que vinguin a gaudir d'esta festa, d'esta recreació renaixentista. Avui la iniciem en la inauguració, però tenim tot el cap de setmana per a disfrutar del mercat i, per tant, vos convide a tots a que vingueu així. Molt bé, Pepes, moltes gràcies. Doncs aquestes han sigut les declaracions de l'alcalde on convida a tota la ciutadania a gaudir d'aquesta fira medieval.